Hola, Lutres! Ara que és cap d'any, avui us porto un experiment per demanar un desig. Prepareu el vostre lápiz. Comencem! Per fer aquest experiment necessitarem una bosseta d'infusió, un encenedor i una plata per separar aquest experiment per demanar un desig. El primer que hem de fer és obrir la nostra bosseta d'infusió, separar la infusió en un pot per poder-la reutilitzar. Un cop la tinguem buida, obrirem per dins en forma de cilindre. La posarem de peus a la superfície per aïllar. Atenció, aquí ve un pas molt important i és que això ho hem de fer amb ajuda d'una persona adulta. Agafarem l'encenedor, encendrem la bosseta d'infusió per aquí dalt i observeu què passa. I mentre ho feu, podeu demanar un desig. Mireu, mireu. I que tots els vostres desitjos volin alt. Què ha passat en aquest experiment? Resulta que quan hem escalfat la bosseta de fusió, aquesta quan ha arribat a baix ha començat a volar. Això passa perquè l'aire calent puja. Per això és tan important que a l'hivern els calefactors i els radiadors estiguin a terra, perquè així l'aire calent pujarà. Ja que aquest és menys dens i llavors tendeix a anar cap a dalt. Xus i Lutres, que tingueu una bona entrada d'any!